la novetat sí que és una cosa que comencem a treballar molt seriosament, és intentar preservar el medi ambient i reduir tot el que és plàstics, paper, i perquè clar, com tothom coneix dins el món de l'esport, hi ha molt plàstic i molta cosa que no fa gens de bo, no? Aleshores, doncs, és una aposta molt important amb la reducció de, bàsicament, plàstics. Sempre apostem pels esports minoritaris i per donar la màxima oferta esportiva als escolars de Barcelona i que tothom pugui trobar el seu encaix i intentar trobar un esport que es senti còmode. Millorar tot el que és la comunicació amb l'entorn, les famílies, les escoles, i sobretot amb l'àrea de la taula de valors, que intentem ampliar amb famílies i amb tècnics i persones del món de l'esport que ens ajudin a divulgar i a veure aquest sistema que tenim nosaltres de valorar la competició. Bàsicament, més que novetat, és la millora que tenim de l'APP amb els mòbils, que tot el sistema de comunicació es fa molt més ràpid i tots els familiars, nens, poden veure ja online pràcticament els resultats i el seu estat de les classificacions i com ens ha anat el partit.